Obrir a la ciutadania el patrimoni pesquer de la ciutat de València és l'objectiu de la segona mostreta de pesca artesanal que organitza la Càtedra Terra Ciutadana de la UPB. Tallers de cuina, visites guiades, fotografia, concerts i gastronomia són algunes de les propostes d'aquesta iniciativa que es celebra durant tot aquest mes de desembre. És un espai que anem consolidant de divulgació del patrimoni pesquer a la ciutat de València. És un treball que encetarem a la càtedra fa un parell d'anys i mitjançant el qual el que volem és posar en valor el patrimoni pesquer, no? Un patrimoni que és cultural, que també ofereix una economia, un model d'economia local, de sostenibilitat, i bueno, que és molt desconegut a la ciutat i que mitjançant les activitats que fem a la mostreta volem connectar aquest patrimoni amb la ciutadania. Emmarcades en la mostreta s'han celebrat també unes jornades de pesca i agroecologia, un programa de 3 dies de diàlegs i visites al Palmar i la Llotja de Gandia. Els pescadors tenen un sentiment de víctimes, no? Se sentixen víctimes d'un model que no es deixa viure, d'unes polítiques en molts casos que es victimitza, es posa com a causants de, bueno, d'un procés de degradació de l'ecosistema. I bueno, des d'una mirada acadèmica i agroecològica també es pot considerar els pescadors com els cuidadors de l'ecosistema, són els únics, els pescadors artesanals, interessats en tindre un ecosistema sa i productiu. Fins al 31 de desembre es pot visitar l'exposició Els músics de les aigües, en l'espai Amstel de l'edifici Belles Events de la Marina de València.